La tertúlia de superlectors del Club Fantàstida va viure dijous la penúltima sessió del curs i ho va fer amb dos convidats a excepció, els escriptors Ricard Ruiz i Àlex Hinojo, creadors de la col·lecció Guardians dels Somnis. Ruiz i Hinojo van respondre a les preguntes i dubtes dels nens i nenes de 8 a 11 anys que des de l'octubre passat llegeixen precisament el llibre de Morfeu, que obre aquesta col·lecció i amb el que a finals de desembre es van convertir en els guardians de somnis. La lectura del llibre de Morfeu ha fet descobrir aquests joves lectors del Club Fantàstica que el que succeeix a la realitat conscient quan estem desperts és conseqüència directa del que passa quan somiem. Una de les grans alegries d'haver escrit la sèrie Guardians de Somnis, que és una sèrie infantil que estan llegint també alguns adults, però sobretot és per nens i nenes, una de les grans alegries ha estat trobar-nos amb molts col·legis, amb moltes biblioteques, amb molts clubs de lectura, que fan aquestes sessions. Hem de dir que ningú com a Santa Eulàlia ha fet aquesta cosa de nomenar guardians i muntar-ho també amb un gat, eh, com el nostre marmot ha fet físicament. Tot això, aquesta preparació, no la trobem sempre, no? Sempre és un plaer trobar-se amb els lectors. I a més el, el públic infantil i juvenil és molt, molt agraït. Tant, però agraït si li agrada el que has escrit i agraït també si no li agrada, perquè t'ho diuen amb tota franquesa. I a mi això m'agrada moltíssim. I sobretot quan, quan hi ha nens que et diuen que que llegeixen molt, eh, que passen d'un llibre a un altre i que de sobte es troben amb el teu, que els hi recomanen amb els amics, i trobar-se amb un grup que l'hagin llegit tot és, és tot un plaer, perquè sempre, sempre acabes aprenent coses eh, que, que potser ni tan sols tu te n'havies adonat de, de la teva obra. El llibre de Morfeu descobreix el món màgic de la Terra onírica, un lloc on es guarden els somnis. La protagonista és la Serena, una nena d'11 anys, que comença a patir sons i que descobreix els plans del doctor letàrgic, que vol interferir en els seus somnis i controlar-los. Un dels personatges d'aquesta història és la Marmota, un gat que ara mateix és la mascota del Club Fantàstida i que dijous no es va voler perdre la trobada amb els seus creadors. Ricard Ruiz i Àlex Hinojo van explicar als seus atents espectadors que ja estan escrivint el tercer llibre de la col·lecció, que es titularà Les flamars de gel. La trobada de dijous va acabar amb un petit berenar, previ a la darrera cita del Club Fantàstica abans d'iniciar unes merescudes vacances d'estiu.